Avui farem el tutorial de la cançó L'últim dels mohicans. Aquesta cançó tindrà flauta 1 i flauta 2. Començarem per flauta 1. I el primer de tot en el que ens hem de fixar és en aquesta nota que tenim al començar el compàs 9. És un si, però té este simbolet a l'esquerra que és el bemoll. Es tracta d'un si bemoll. Us he posat també el moidal per a que us hi fixeu. El bemoll, el si bemoll, és diferent del si natural. Per al si natural simplement tapem el forat de darrere amb el polze i en els forats de davant de la flauta tapem només el forat 1. Ara, per al si bemoll, la posició serà: continuem en el forat de darrere, polze, i després tapem el forat 1, el 3 i el 4. L'1 amb l'índex de la mà esquerra, el 3 amb l'anular i el 4 amb l'índex de la mà dreta. Sempre que aparega el si amb el bemoll, haurem d'utilitzar aquesta posició. I ara, anem al compàs 13. Apareix el si bemoll, però després apareix un altre si que no té bemoll. Veieu que us he posat una fletxeta. Per què? Perquè el bemoll de la primera nota d'aquest compàs afectarà al si del final del compàs, perquè quan estem en un mateix compàs, una alteració, en aquest cas un bemoll, afecta a totes les altres notes que apareguen, que siguin la mateixa, però encara que no se li posi el bemoll, serà bemoll. Llavors aquí serà si bemoll, re, do, si bemoll. D'acord? Després torna a aparèixer si bemoll en el compàs 17 i anem al compàs 21. És igual que el compàs 13. Per tant, si bemoll, i fixeu-vos que us he marcat en la fletxeta l'altre si, que també serà com bemoll. Exacte. Llavors sí que era si bemoll, re, do, si bemoll. Compàs 24, si bemoll. Compàs 26, si bemoll. Compàs 28, si bemoll. Compàs 29, si bemoll. Compàs 31, res, aquí no, el 32, exacte, si bemoll. Compàs 34, si bemoll. 36, si bemoll. I 37, si bemoll. D'acord? Recordeu, els forats de davant que hem de tapar és l'1, 3 i el 4. Ara, anem a la resta de símbols. Tenim una Q aquí que ens indica que és un compàs quaternari, que té 4 pulsacions. I aquí posa un 8, que hem d'esperar 8 compassos de 4 pulsacions cadascun per començar ja després el compàs 9. Són 8 compassos d'espera. Quan comencem el compàs 9, veieu que us he posat aquí en la blanca en puntet del si bemoll un 3, perquè una blanca en puntet dura 3 pulsacions. 1, 2, 3. Després, la i sol, que són corxeres, duren una només. Cada corxera és la meitat d'una pulsació. Llavors ahí serà si, si, la sol. I ara, el re, que apareix en el compàs 10, dura 4, és una redona. Compàs 11, comença amb una negra, una pulsació. I ara tenim lligada la nota do. Aquí, blanca en puntet, lligada amb blanca. Si sumem 3 de la blanca en puntet més 2 de la blanca, farà 5. Llavors aquí hem de fer una nota llarga que dure 5 pulsacions. I després respirem tranquil·lament en aquestes 2 pulsacions del silenci de blanca. Continuem en el compàs 13. Si bemoll, una pulsació negra. Re, blanca, 2 pulsacions. I, do, si bemoll, corxeres, una pulsació. Aquí en este és en el que, podria ser el compàs més complicat de tota la cançó, que apareix també en el compàs 21. Negra, blanca, 2 corxeres, però a més, esta última negra és la nota si, que per tant serà si bemoll igual que la primera. Aquest compàs sonarà d'esta manera. Val? Si, re, do, si.
Després, compàs 14, negra, blanca, negra. Una pulsació, dues pulsacions, una pulsació. Compàs 15, negra i blanca en puntet. Per tant, aquí canvia el ritme. No podem fer el mateix que hem fet aquí. Aquí era una, dos, una, i aquí serà una, tres. La blanca en puntet que dura 3. I ara respiren tranquil·lament en el compàs que té un silenci de redona que dura 4 pulsacions. El compàs 17 és igual que el 9. El 18 igual que el 10. El 19 i el 20 igual que l'11 i el 12. Per tant, si sabem tocar del 9 al 12, sabem tocar del 17 al 20. Ara el 21 és igual que el 13. El 22 igual que el 14. I el 23 igual que el 15. Per tant, si sabem del 13 al 15, sabem del 21 al 23. És a dir, del 9 al 15 serà el mateix que del 17 al 23. Ara, aquí tenim una doble barra divisòria, que indica que hi ha un canvi de melodia. Comença amb un silenci de blanca, per tant estarem en silenci dues pulsacions. I ara ja, amb el si bemoll, tenim una pulsació negra, la, una altra pulsació. Ara, blanca, dues pulsacions, negra, negra. Blanca, dues pulsacions, negra. Blanca aquí, dues pulsacions, negra, negra. Blanca, dues pulsacions, negra, negra. Blanca, dues pulsacions, negra, negra. Blanca, dues pulsacions, negra, negra. I ara, canvi de ritme. Negra, blanca, negra. Per tant, una pulsació, dues pulsacions, una. I ara, negra, blanca en puntet. Una, un, dos, tres. I ara, silenci de blanca i tornem a fer el mateix que havíem fet del 24 al 31. El 32 serà igual que el 24, el 33 serà igual que el 25, el 34 serà igual que el 26, el 35 igual que el 27, el 36 igual que el 28, el 37 igual que el 29, el 38 igual que el 30 i el 39 igual que el 31. I silenci de redona. 4 pulsacions respirant, tranquil·lament, sin molta repetició. Tornem, doncs, al compàs 9. I ja tornem a fer tota la cançó fins al final. Escoltem, doncs, com sona. Un, dos, tres, quatre. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Un, dos, tres, repetim. Un, dos. Un, dos, tres, quatre.
Un, dos. Un, dos, tres, quatre.